Hola, sóc en Quim Bou i sóc dibuixant de còmics i il·lustrador. Ja fa més de 20 anys que em dedico a aquesta professió i ja fa més d'uns 10 anys vaig començar a fer un personatge en el món de fantasia, que era l'Orn, que és un guerrer, un aventurer que viu les aventures de fantasia. I així que vaig agafar aquest personatge i em vaig fer una versió en nen petit. I des de fa uns 5 anys que estic publicant una pàgina al mes El cavall fort. El personatge de l'Ornis és un personatge que m'encanta dibuixar, m'encanta fer els guions. De fet, he produït més de les coses que surten al cavall fort. I rumiant amb què podia fer amb tot aquest material, havia pensat, podia provar una cosa que crec que pot ser una cosa molt interessant, que és una app feta expressament per llegir els còmics de l'Ornis. El format digital ens permetrà fer coses bastant interessants, com per exemple que sigui multilingüe. L'estem preparant en català, castellà i anglès i es podrà intercanviar amb un sol toc l'idioma. Aquesta app serà només per al sistema iOS i per a iPads, però és que estem molt limitats pel pressupost. Això sí, de seguida que puguem, el que farem és obrir-ho als altres formats i als altres sistemes. És una manera d'oferir els còmics a un preu molt econòmic. Ara bé, vaig decidir informar-me, vaig demanar pressupost, vaig a molts de llocs i realment és una opció complicada. Ho accepto de bones a primeres, més d'una em va titllar gairebé de boig. Per què és complicada? Perquè és una opció molt cara. I és per això que som aquí. L'app és el nostre objectiu, però som conscients que volem fer recompenses també molt atractives per tothom. Imprimirem un còmic de l'Ornis, exclusiu, numerat i dedicat si participeu en el Vell Camí. Altres recompenses, per exemple, els originals. Més de 100 originals, que alguns són del Cavall Fort, de pàgines publicades del Cavall Fort, i uns quants són d'aquests nous còmics que estic fent, del Secret de l'Ornis. Una de les altres recompenses és un joc de rol. Un joc de rol especialment per a nens, que està fent en Jordi Martín, que és un expert en aquest tema. També tenim la versió en 3D de l'Ornis. Estem fent una figura en cartró pedra de l'empresa Dracs Bruts, que farà la figura de l'Ornis amb la Marieta. I finalment, si veieu aquesta escultura, la va fer en José Arnau, que és un amic dissenyador, i que nosaltres en farem còpies i podreu veure en el Vell Camí una recompensa on oferirem una d'aquestes còpies d'aquest Orn adult. Si sou dels que participeu, entrareu en un sorteig. Què sortegem? Del meu arxiu personal he fet tota una recollida de còmics. Tenim 3 lots immensos, que és en força, de còmics meus, des de fa uns mesos, dels últims que he publicat, fins a fa anys. Aquesta és la meva proposta. Jo estic aquí, en el món del còmic, de la il·lustració, perquè la gent llegeixi els meus còmics i espero que s'ho passi bé. Perquè crec que és un producte que pot ser molt atractiu i pot tenir molt de futur. Esperem que realment us interessi aquest projecte i ens vulgueu donar un cop de mà perquè puguem tirar endavant el Secret de l'Ornis. Moltes gràcies.